I en aquest punt del programa tornem a saludar el nostre convidat d'avui, és Manel de la Vega, primer secretari del PSC. Bon dia de nou. Hola, bon dia. Ja ha vist com està de revolt el panorama després de l'anunci que va fer dissabte el president del govern espanyol de portar a l'aprovació del Senat l'aplicació d'aquest 155, un article de la Constitució al que en principi el PSOE i els socialistes havien dit que no acceptarien, però que finalment compta amb el suport del PSOE. Com ho veu? Com més bé han dit, compta amb el suport del PSOE, però no exactament en les mesures que s'han pres, sinó si al final no hagués ninguna possibilitat més. Jo crec que els socialistes i els socialistes catalans, ho hem dit sempre molt clar, hem advertit durant aquests últims anys de la situació que se produiria aquí a Catalunya. Hem advertit moltes vegades que no podíem situar les institucions catalanes fora de la llei. I és el que està passant. Vull dir, jo vull recordar, i valdria la pena recordar-ho, què significa l'autogovern. Perquè a vegades parlem d'autogovern i la gent, si tu entres a internet i entres a la Wikipedia, Gustau, no és massa complicat, entres a la Wikipedia, fiques què és autogovern i t'explica que l'autogovern està recollit a l'Estatut d'Autonomia i t'explica quins elements polítics formen part d'aquest autogovern. I te diu que és el president de la Generalitat, te diu que és el Parlament de Catalunya, te diu que és el Consell de Garanties Estatutàries, te diu que és el Síndic de Greuges, etc. El primer atac, ja que el president parla d'atac, que jo no diria atac, jo diria problema polític, perquè tenim un problemón polític de primer nivell i no s'havia produït en aquests 40 anys un problema com el que tenim ara. El primer problema polític o el primer atac que dia i entre cometes se va produir el dia 6 i 7 de setembre al Parlament de Catalunya. Jo no vull oblidar-ho. No vull oblidar-ho perquè el que no es val és assenyalar Madrid quan tu tampoc no complisses. Tan culpables són els de Madrid, perquè evidentment tots coneixem que l'origen del problema ja ve de fa molts anys i ha sigut també per la política del Partit Popular, però també són culpables els d'aquí, perquè també s'han passat pel forro l'Estatut d'Autonomia el dia 6 i 7 de setembre en el Parlament de Catalunya. Llavors, em fa gràcia que ara vinguen en defensors de l'autogovern quan ells el 6 i 7 de setembre se'l van passar pel forro. I algun conseller, en un moment donat, en alguna entrevista ho va admetre. Se li va escapar una mica el sentit comú i ho va admetre. Vull dir, no és que m'ho estigui inventant. I aquest és el problema. El problema és que ara ens trobem en una situació impossible, en un escenari que nosaltres havíem anunciat ja anys atrás, dient que se produiria un xoc de trens que ens portaria en una situació impossible a Catalunya. I què hem de fer ara? Perquè jo crec que si una cosa hem repetit els socialistes és que això s'ha de solucionar amb diàleg i s'ha de solucionar amb acord, però diàleg de veritat, perquè el diàleg que ofereix Puigdemont o el diàleg que pot oferir el senyor Rajoy no és un diàleg que sigui veritable, vull dir, és més de cara a la galeria. I el problema que tenim ara és que aquest diàleg sí que és veritat que s'ha de produir dins dels òrgans institucionals, no se pot produir fora. I què hem aconseguit els socialistes aquests últims temps? Perquè tu parlaves de l'article 155, però jo també t'ho vull recordar que un dels acords que tenim els socialistes damunt la taula és obrir la reforma federal de la Constitució. Quantes vegades he vingut jo aquí, per exemple, a aquest canal de televisió i m'han dit que la reforma constitucional era impossible, que el PP no l'acceptaria mai? Quantes vegades? Multitud de vegades m'he tingut que escoltar el mateix argument. I ara és possible. Ara resulta que s'obrirà en el Congrés de Diputats una comissió per a poder abordar la reforma de la Constitució. Nosaltres el que invitem al senyor Puigdemont en aquest sentit és que convoqui eleccions. Solament té dues sortides, o si vols les dues sortides a la vegada, convocar eleccions per a que no se pugui aplicar l'article 155 i a més són lícites que se convoquen aquestes eleccions per un munt de raons, també raons econòmiques que si vols podríem també parlar en aquest programa perquè crec que també tenen molta importància. I dos, té l'oportunitat, perquè l'article 155 està en marxa però no s'ha aplicat, té l'oportunitat aquesta setmana d'anar al Senat i de dir el govern de Catalunya està dins de la Constitució, està dins de l'Estatut d'Autonomia, senyors, parem màquines. I ho pot fer, si vol, ho pot fer. I jo l'invito a que ho faci. I aquesta és la situació. Ara, què volen? Portar a un enfrontament institucional entre el govern de Catalunya i de Madrid i portar-lo a les últimes conseqüències?
Avui sentia un vídeo d'unes declaracions de Joan Tardà del 2012, no fa tants d'anys, 2012, fa 5 anys. 2012 ja fa molt de temps. Sí, però saps què dia Joan Tardà en aquestes declaracions, en un programa de televisió que li feien una entrevista? Diu, si no es fan el 155, millor, molt millor per a nosaltres i no sé què. Vull dir, al final se prenen això, se prenen la situació de Catalunya com si fos un esport, com si fos un partit de futbol i a veure qui guanya el partit de futbol. I no tenen en consideració tota la gent que estem al mig, perquè estem al mig de tot això. Perquè jo ni soc del Partit Popular, i evidentment que no combrego amb ells, però tampoc no soc dels independentistes que nos volen portar un camí, que és un camí que a més s'ha basat en mentires, dient que la independència aportava uns beneficis econòmics a la societat, que menjaríem gelat tots els dies. I no és veritat, ho estem veient estos dies. I si vols podem parlar també d'aquest tema. Vull dir, és molt senzill. Catalunya, en aquest sentit, té un producte interior brut de 223.000 milions d'euros. 223.000 milions d'euros. Les 40 empreses més importants que han marxat de Catalunya representen 64.000 milions d'euros de facturació. Això vol dir que gairebé el 30% del producte interior brut de Catalunya ha ficat la seu fiscal fora de Catalunya. I que si ara solament són les seus socials i fiscals, a la llarga podrien ser els centres operatius. I si això no és un drama, i si això el senyor Junqueras, que és vicepresident econòmic del govern, no accepta el que està passant, no vol veure el que està passant aquí a Catalunya, això és supergreu. Els empresaris, amb els empresaris que jo parlo i que estic veient en els mitjans de comunicació, i també de Girona, estan superpreocupats per la situació econòmica del país. És que aquestes pèrdues de creixement, d'aquestes dècimes que hem perdut de creixement per a l'any que ve, representen 50.000 llocs de treball menys. És que la possible recuperació que podíem tindre l'estem ficant en risc totalment. Podem tindre una altra recessió al pas que anem. I tot això s'havia basat en enganyar la gent, en dir que això era fantàstic, però si és que les està passant als anglesos. Els anglesos que han marxat de la Unió Europea ara no saben com tornar. Si no saben com tornar a la Unió Europea, ja volen tindre uns acords molt pareguts a quan estaven dins de la Unió Europea, perquè és el que estan plantejant. Llavors, és que no entenen que la unitat fa la força, que quan tu políticament juntes més elements polítics, més pobles, més maneres de sentir, això enriqueix el país. I això, per a donar un encaix a Catalunya dins d'Espanya, el que fa falta és una reforma federal de la Constitució i necessitem que aquests partits participen també d'aquesta reforma. Necessitem que Esquerra Republicana, per exemple, participi també d'aquesta reforma. Però ara el que necessitem, evidentment, és situar-nos tots dins de la legalitat. Per tant, necessiten unes eleccions abans de divendres, una convocatòria d'eleccions abans de divendres. Per la dignitat d'aquest país... Mira, avui, Gustau, justament és una data assenyalada. Fa 40 anys vam celebrar, fa 40 anys, se va produir el retorn de Tarradellas, del president Tarradellas, a la Generalitat de Catalunya, la reinstauració de la Generalitat de Catalunya. Tarradellas era un president que era un polític de primera fila. Ell, davant d'aquesta situació, estic segur, primer no hagués arribat mai a aquesta situació, i segon, per dignitat del poble, el que hagués fet és convocar eleccions. Perquè me les convoca en Madrid, me les convoco jo. I, a més, quina por té el senyor Puigdemont en ficar les urnes de veritat? Quina por té? Perquè és veritat. Tots sabem que l'1 d'octubre no va anar a votar tothom. Hi ha gent com jo, que jo vaig pensar, aquestes no són les meves eleccions, no tinc per què anar a votar, no? I qui va voler anar, va voler anar. Totalment respectable. Però per què no ficar les urnes per a que anéssim a votar tots? Els que pensen d'una manera i els que pensen d'una altra. Per què no les fica? I és el que ha de fer, ficar-les. És que volen portar, te dones compte que el que volen és portar el conflicte fins al final. Quan més lío, millor per a ells. Per a los de Madrid i per a los de Barcelona. Quan més lío, millor per a ells. Però el problema és que les conseqüències, i ja parlàvem en el terreny econòmic, però també podríem parlar a nivell de cohesió social, etc., les pagarem els ciutadans.
i ens estan portant a un camí impossible. Són uns irresponsables, uns i els altres, són uns irresponsables. En aquest cas el PSC no tant, però el PSOE està demanant les dues coses, està demanant eleccions i al mateix temps està demanant l'aplicació del 155. Nosaltres no és que demanéssim l'aplicació del 155, el que passa és que si al final el Parlament amenaça, com va parlar, no el Parlament, disculpa'm, el president de la Generalitat, la carta que va enviar, la segona carta que va enviar, perquè a més és ridícul, perquè ara ja funciona tot per carta, però com fa el segle passat, però la segona carta que va enviar va amenaçar de fer una DUI, de fer una declaració unilateral d'independència. És que, clar, hi ha gent, no, és que ens hem d'agarrar a l'últim paràgraf. Escolta'm, si tu ets president d'un govern has d'agafar la totalitat, no pots agafar el que t'interessa i el que no t'interessa, no. I el que va fer és amenaçar l'Estat, en aquest cas. I quan una institució se fica fora de la legalitat, i ja ho va fer el dia 6 i 7 de setembre, és que vull recordar-ho, és molt important que en aquest cas tothom que ens escolti que sàpiga que l'autogovern ja se va danyar, ja se va ficar en perill el dia 6 i 7 de setembre. Però l'única sortida que al final queda és aquesta. No queda una altra sortida. Nosaltres no estem d'acord amb això, evidentment que no, i l'estem demanant al senyor Puigdemont que convoqui eleccions, que les convoqui, pot convocar-les esta setmana. És el president de la Generalitat, pot fer-ho. Però què volen? Volen el xoc final. Volen el xoc final i això què aportarà a Catalunya? Jo crec que no aportarà res positiu. Se suspendrà l'autonomia per a després... L'autonomia funcionarà igual, evidentment, perquè les institucions... Evidentment serà la política. Igual no funcionarà. Sí, serà la política, però la funcionarà igual perquè els mestres aniran a donar classe, els metges aniran a l'hospital i això està claríssim. Però per a què? Per acabar igualment en unes altres eleccions, perquè se produiran unes altres eleccions. O sigui, per a què les hem de fer d'aquí, jo què sé, 3 mesos, per dir alguna cosa, Gustau, si les podem fer ara, esta setmana? Per a què hem de donar aquesta imatge que donarem i tots aquests problemes econòmics que se produiran? Perquè tot això va pitjor. Les empreses cada dia marxen. Ara ja portem, a data d'este matí, estarem rondant les 1.200 empreses que han marxat de Catalunya. I què hem d'allargar l'agonia més? Hem de danyar més el nostre sistema productiu? Hem de ficar en perill el nostre futur econòmic? Perquè jo ja, del tema polític, com ja veus que estan tots bojos, ja no parles massa. Però és que a mi el que em preocupa és com els ciutadans podem arribar a patir la situació que s'està produint ara. Perquè aquests llocs de treball que no se generaran serà gent que estarà a l'atur, que no podrà treballar. I, evidentment, aquesta situació no l'hem forçat els socialistes. Nosaltres portem 6 i 7 anys que no governem en cap de les dues administracions. I els que han tingut la responsabilitat de governar són els que han de rendir comptes a la ciutadania. El que no pot ser és, al final, voler-se expulsar la pols i dir no, és que això és cosa del PSOE o és cosa dels socialistes. No. Els que estan governant són ells. I els que han ficat les institucions fora de la llei han sigut ells. I els que no arriben a un acord amb els altres també són ells, perquè el Partit Popular, evidentment, ara aquests últims temps ha estat més blandito, per dir-ho d'alguna manera, han estat més oberts. Ara és el moment d'apretar-los. Nosaltres els hem apretat, reforma de la Constitució. És que no van ni a les reunions que se produeixen a Madrid sobre el tema del finançament, per exemple, quan parlem del finançament de Catalunya, és que no assisteixen a les reunions. Com has de millorar el finançament de Catalunya si no assistissis a les reunions? És que, clar, és tot tan kafkià que és difícil entendre-ho. I els del PP, és que també tenen la seva part, com te deia abans. L'origen de tot aquest problema ve del Partit Popular. Si ells volguessin que Mariano no fos president, fa un any solament tenien que votar Pedro Sánchez. Escolta'm, encara que no les agradi que Pedro Sánchez, segur que ho hagués fet millor que Mariano Rajoy. I no van votar Pedro Sánchez, van votar en contra. No una vegada, 2 vegades, inclús Podemos. Tant que parla Podemos, i que ve per aquests programes també, i van explicant i què tal, que els socialistes, ni ha votat a Pedro Sánchez i diuen que de moment no saben si participaran en la comissió de la reforma federal. Però què vol Podemos, llavors? No vol millorar les institucions? No vol millorar els drets dels ciutadans? Home, doncs quan la norma base, que en aquest cas és la Constitució, se fica a reforma, doncs has de participar, no te pots plantejar, és que ara no sé què faré.
que és tot un despropòsit. Després del de dissabte, la Núria Parlon va anunciar que deixava l'executiva del PSOE i també hi ha hagut una sèrie d'alcaldes de l'àrea metropolitana, alcaldes del PSC, que s'han manifestat en contra de l'article 155. És que als socialistes no ens agrada l'aplicació del 155. Gustau, no t'he d'enganyar, a nosaltres no ens agrada. I és així. I podem entendre que a nivell de PSOE, a nivell partit estatal i a nivell de la perspectiva que ells tenen, en un moment donat se fiquen al costat de la legalitat. Jo això ho puc entendre, però no és un article... O sigui, nosaltres no estem votant d'alegria si s'apliqués el 155. I per això estem demanant al president de la Generalitat, que és qui té l'última paraula, que faci el que ha de fer. Té dos sortides, eleccions o anar al Senat i dir ja s'ha acabat aquesta comèdia, nos sentarem en una taula, però dins de la legalitat. No a base d'amenaces de duis i que és el que, per desgràcia, s'està fent. Estem polaritzats en aquest país. A part dels que estem al mig, que no sé quants som, però som uns quants, això segur, perquè te vas trobant gent al carrer que també se troba en la mateixa conjuntura, el país està polaritzat entre els que volen Madura 155, que si fos per ells potser estaria tota la vida aplicat i tal, més els que volen la independència a qualsevol costa, de qualsevol manera i passant per damunt de qui sigui. I aquesta polarització del país a nosaltres no ens aporta res. A més, nosaltres vivim a les Terres de l'Ebre, Gustau. A nosaltres sempre mai no s'ha fet bé ni uns ni els altres. M'explico? Ni uns ni els altres. Hem estat sempre abandonats. Amb la qual cosa, evidentment, nosaltres el que hem de lluitar és pel nostre territori, en aquest sentit. I al final te dones compte que dius, bueno, ja està bé. Te pots pujar a molts de carros, si vols, però no te portaran res bo aquí. M'explico? I l'opció d'un referèndum pactat, que és la que defensa en aquest cas Unidos Podemos, com la veus des del PSC? Jo crec que des del govern de l'Estat no ho aprovarien, això. Des de l'actual govern de l'Estat? Jo crec que abans de... Mira, jo soc psicòleg. Abans de divorciar-te, normalment fas teràpia. Jo no crec que Catalunya sigui una parella, perquè s'ha comparat moltes vegades Catalunya i Espanya, els independentistes l'han volgut comparar com si fos una parella. No és veritat, perquè una part important de Catalunya, que no sabem quina és, no se vol separar, amb la qual cosa no estem parlant de dos subjectes. Però faré aquest exemple de cara a la gent independentista que li agrada ficar l'exemple de la parella, doncs fem l'exemple de la parella. Abans de divorciar-te de la teua parella, hi ha gent que el que fa és teràpia de parella, que es diu, i solucionen els problemes que tenen moltes vegades i no arriben al divorci. Hi ha gent que al final ho intenten i al final acaben divorciant. Tu creus que és normal que féssim un referèndum per a votar la independència de Catalunya, que si votes que sí, o sigui, si guanya el sí significa que quedes fora d'Espanya i de la Unió Europea, evidentment, però bueno, encara es pot pactar. I si votes no, resulta que te quedes com estem ara, però no solucionem tampoc res. Nosaltres, els socialistes, diem, fem una reforma federal de la Constitució, adaptem el marc polític i institucional a la nova realitat de Catalunya i d'Espanya, perquè també és molt diversa Espanya, i si això funciona, perfecte. Escolta'm, Gustau, i si això a la llarga no funciona, llavors t'has de replantejar, te pots plantejar el trencament. Però el que no té sentit és primer penso en trencar en vez de solucionar el problema, no? Primer has de buscar solucionar, encaixar, i si no pots encaixar, llavors trenques. Ara tenim l'oportunitat d'encetar una comissió, que s'encetarà al Congrés de Diputats, per abordar la reforma de la Constitució. Hi ha un estudi, se farà un estudi del model territorial i els partits polítics tenim l'oportunitat d'aportar les nostres idees, les nostres aportacions i arribar a consensos, evidentment, perquè no podem pretendre, per exemple, els socialistes que el 100% del que diguéssim nosaltres és el que tingui que estar en la Constitució. Evidentment, haurem de negociar. Com s'ha negociat a Catalunya, per exemple, se va negociar amb la llei d'educació de Catalunya, no? Hi havia diverses maneres de pensar diferents. Doncs és el mateix, és que la política és negociació, és acord, és pacte, i hem de fer aquest esforç. I a partir d'ahir, que tinguéssim una reforma federal, a nivell federal de la Constitució, i que ens poguéssim moure a Catalunya en uns altres paràmetres, per exemple, amb competències blindades, etc.,
doncs hem de mirar de conviure. Si això no funcionés, llavors jo me plantejaria o crec que seria lícit per part d'algú plantejar-se un possible trencament. El que no podem passar és del principi al final saltant-nos tots els passos que hi ha al mig, no? I, claro, Podemos, per un costat, diu que no vol que Espanya se trenqui i no sé què, però el primer que fa és proposar una sortida que l'únic que fa és possibilitar aquest trencament, abans de la reforma. M'explico? Abans de la reforma ja volen trencar. Vull dir, és que no, primer reformem. Això és com els programes de televisió, de reformar-te la casa i tal. Vull dir, tu se reformen la casa, però si no les queda bé la reforma, se van a una casa nova, no? Doncs això és el mateix, reformem la casa, veiem si queda bé, i si veiem que queda bé, doncs no hi ha cap problema, però ja voler passar d'una punta a l'altra, jo ho trobo excessiu. Nosaltres ho diem, i ho diem amb aquesta senzillesa i amb aquesta tranquil·litat que ens dona el sentit comú, perquè crec que és de sentit comú el que estem dient. Podemos simplement el que busca és saber per a on pot pescar vots. Jo crec que el que li està sortint és al revés. Podemos, en totes les enquestes, donar una baixada. I fixa't, quan veus als portaveus de Podemos, etc., per televisió, potser estan parlant de pomes i ells surten amb plàtanos. Vull dir, ja veus que van allí a fer el show i no a parlar del problema que està damunt la taula. Ahir vaig tindre una oportunitat de veure un debat i me vaig donar compte que, en aquest cas, la portaveu, la Montero, li preguntaven una cosa i sortia amb una altra, vull dir, no. Anem a veure les portades dels diaris, anem al quiosc per veure com estan avui els mitjans. Això és Diari de Tarragona, diu que el govern perseguirà a desenes de Mossos, Guàrdia Civil i policia, intenten localitzar els que van estar inactius l'1 d'octubre. Interior vol portar-los davant de la justícia. Cap a la DUI, diu el diari, el govern insisteix en que avançar les eleccions no està damunt de la taula i a Tarragona el PSC es divideix pel suport socialista a l'aplicació de l'article 155. Vam veure també declaracions de Xavi Sabater, un històric del PSC a les comarques de Tarragona, qüestionant també l'aplicació del 155. No estem pel 155, el problema és que si al final no ens trobem que no hi és l'única opció que quedi, però nosaltres de sortida és com a que no. Vull dir, Gustau, i per això demanem que hi hagi eleccions. Veurem també què diu el Punt Avui. Els ajuntaments rebutgen el 155. l'AMI i l'ACM, com hem dit, demanen als ajuntaments que expressen en un ple el rebuig a l'aplicació de l'article 155 i el suport a la declaració d'independència. En principi, a Tortosa no està previst la celebració de cap ple, que sapiguem, però no podem descartar que es convoca algun ple extraordinari amb aquesta moció, tenint en compte que l'Ajuntament forma part de l'AMI. El govern segueix descartant convocar eleccions i situa el ple extraordinari del Parlament dijous o divendres. No sabem encara ben bé quan seria el ple del Parlament, si dijous abans... Però fixa't, un ple per al Parlament, però encara ara no sabem per a què. Per a què? Per a fer una DUI? Per a fer... Vull dir, vivim una època que és de bojos. Vull dir, tu, normalment com a polític, imagina't que jo fos un diputat al Parlament de Catalunya, jo he de saber el dijous a què vaig al Parlament de Catalunya. No pot ser que no sàpiga a què vaig a fer al Parlament de Catalunya. I aquesta és la situació. El Parlament de Catalunya fa 6 setmanes que no funciona. A part del dia aquell que van al president a fer el discurs aquell que no se va entendre, molt bé. Fa 6 setmanes que tenen segrestat el Parlament de Catalunya. I no ha sigut Aznar. Ha sigut la presidenta, la Forcadell i els mateixos partits que estan governant Catalunya. Per què no funciona el Parlament de Catalunya? Que nos expliquen per què no funciona. És que al final, és que són uns, però veus que són els altres també, Gustau, perdona. Diu també el Punt Avui que l'economia creix malgrat el relat espanyol, ni s'atura ni retrocedeix, però la incertesa provocada ha afectat les perspectives catalanes i també les espanyoles. Si això ho diu el Punt, ja significa que passa algo gros. Veurem també què diu, en aquest cas, La Vanguardia. 2 de cada 3 empreses que deixen Catalunya van a Madrid. La connexió amb Barcelona i la proximitat al poder expliquen la decisió. Algunes firmes traslladen a la capital només serveis centrals. El govern se centra en la resposta a l'aplicació del 155 i el suport a la intervenció de la Generalitat obre esquerdes en el PSC són els altres temes que destaca La Vanguardia. Amb el tema de les empreses, l'única situació que ens podríem comparar va ser la que va passar al Quebec.
més o menys. Quebec és veritat que no està dins de la Unió Europea, però crec que seria un bon exemple. El que va passar al Quebec va ser justament que van marxar primer les raons socials, fiscals, però a la llarga els centres operatius també van marxar. Perquè hi ha un problema, que les empreses a vegades el control no la tenen els propis empresaris, sinó els grups d'inversors. I els grups inversors, que són grups multinacionals, per explicar-nos, a vegades t'obliguen no solament a portar-te la seu, a la llarga t'obliguen a portar-te el centre operatiu. Llavors, la deslocalització que se pot produir en un futur en Catalunya, si no sabem solucionar el problema ja, pot ser molt greu. I aquest és el problema. Vull dir, ara és el començament. Si no sabem solucionar aquest problema amb rapidesa i els polítics no se fiquen a dialogar i a acordar, això passarà una factura molt gran a l'economia catalana, no ara, sinó a mig termini. D'acord? Aquest és el gran problema que tenim a Catalunya i són anàlisis que no és que els faci jo, que podem dir que no sigui un gran entès del tema, sinó que fan molts d'economistes avui en dia. Veurem també el periòdico. Avui publica una enquesta, és la segona part d'una enquesta que ja va començar a publicar dissabte, un baròmetre d'intenció de vot, en aquest cas de GESOP. L'independentisme venç, però no creix passat l'1 d'octubre. L'ascens d'Esquerra compensaria la caiguda del PDeCAT. Ciutadans segueix segon, tot i que retrocedeix, mentre un PSC a l'alça li trepitja els talons. Cal dir que aquesta enquesta s'ha fet dies abans de l'anunci de l'aprovació de l'article 155. Per tant, això també podria fer variar una mica el resultat, però en tot cas demostra que més o menys la correlació de forces seria la mateixa si avui hi haguessin eleccions al Parlament de Catalunya. Quan tens una societat tan dividida i tan diversa, perquè també jo crec que no és solament aquí es veu una qüestió de que si passem els 68 escons o no, perquè ara també passem els 68 escons, però resulta que teníem 47% o 48% de vots, però és igual, jo ja no vull parlar del 48 o del 51. Quan tu veus una divisió i una tan diversa a nivell d'unes eleccions autonòmiques, tu has de buscar una solució que integri la majoria. No solament que integri el 51%, sinó que integri la majoria. I per això jo considero que una reforma federal de la Constitució i que poguéssim sentar-nos tots i mirar quin encaix ha de tindre Catalunya en aquesta nova Constitució és la solució. Perquè és que l'altre són polarismes, és 155 per estar uns mesos intervinguts totalment pel govern central o, a canvi, un procés d'independència que ens porta a un lloc que la majoria de ciutadans no coneixem i que, a més, no és el que ens havien promès. Doncs sentem-nos, acordem entre tots, mirem de fer aquesta reforma de la Constitució i tirem endavant. Veurem també què diu, en aquest cas, el diari Ara. El sobiranisme busca una resposta unitària al 155. Part del PDeCAT vol eleccions després d'una DUI simbòlica. Desenes d'alcaldes del PSC s'oposen a intervenir l'autogovern i els comuns demanen un front comú de les forces catalanistes. Diu també l'Ara que Rajoy no descarta comicis simultanis a l'Estat i a Catalunya per avalar la seva política de Madura i recorda l'Ara també els 40 anys del retorn de Josep Tarradellas. Primer va venir l'autogovern, després la Constitució, cal tenir en compte això també. Sí, van guanyar les eleccions a Catalunya les forces d'esquerres i en els seus programes electorals portaven la restitució de la Generalitat. El govern central va entendre perfectament el missatge, en aquest cas era el president Suárez, i tot va anar... Eren polítics d'una gran talla i d'una gran... El que tenim ara, per desgràcia, no és comparable, al meu entendre, és la meva opinió, me puc equivocar, però tant aquí com allà no tenim els polítics de la talla que havien en aquell moment en la transició espanyola, perquè van saber renunciar a moltes coses també, van saber renunciar en bé d'arribar a un acord. Veurem també què diu el 20 Minutos, l'edició de Barcelona. El govern descarta convocar eleccions per evitar que el Senat active el 155. I veurem també la premsa regional, Regió 7, el govern català nega que contemple convocar eleccions. I fa un reportatge que penso que és interessant i és com es viu
este xoc de trens a les barres dels bars. Diu que la política ha substituït el futbol als bars i que cadascun, d'alguna manera, té la seva pròpia parròquia. Si vols anar a un bar d'independentistes pots fer-ho i també estem parlant... Això és divisió. Això és divisió de la societat. El PSC, durant aquests quasi 40 anys de Generalitat que hem tingut i que a Catalunya, hem lluitat per a que gent de diferents orígens poguessin conviure amb un sol... El concepte d'un sol poble ja l'acceptem en aquest sentit, no en un sentit visionari o messiànic, sinó en el sentit de conviure, de participar, de que tots hem de poder tindre les mateixes oportunitats. Jo crec que ara s'està produint aquesta divisió social. A vegades hi ha grups de persones que ho saben veure i diuen cada un opina com vol i no passa res, però hi ha trencaments també en famílies, en gent que te trobes pel carrer que t'ho explica. I això nos van prometre que no passaria. Te recordo, Gustau, que nos van prometre que no passaria. I està passant, i estan sortint a les portades dels diaris. Cada un té la seva parròquia. Llavors no s'han enganyat. Crec que no s'han enganyat, és la meva opinió. Veurem també què diu, en aquest cas, el diari de Girona. El govern català no es planteja eleccions. Raül Romeva diu que la república és una necessitat de supervivència. Pedro Sánchez afirma que el problema de Catalunya són els seus governants. Ahir Pedro Sánchez feia aquestes declaracions. Veurem també, en aquest cas, el diari Segre. El govern català no preveu eleccions per frenar el cop que suposarà l'article 155. El Parlament, segons el Segre, es reunirà divendres, el dia que el Senat ha d'aprovar la intervenció. Sánchez diu que Puigdemont encara pot fer marxa enrere i també el diari Segre constata la crisi del PSC i pel que fa a l'agricultura diu que sortir de la Unió Europea suposaria perdre més de 160 milions al camp de Lleida, segons el diari Segre. Però això van dir que tampoc no passaria i ara resulta que si sortiguéssim, que seria el que passaria si tinguéssim aquesta independència real, és que és veritat. És que s'ha enganyat de mala manera a la ciutadania. Jo ho dic i ho repeteixo. Jo estic d'acord que hi hagi gent que pugui defensar unes idees, però el que no pots fer és, de manera conscient, enganyar la gent. Perquè no és el mateix tindre la ciutadania europea, per exemple, tindre-la, que dient, és que potser la conservaries. Jo no dic que no la conservaries, pel fet de ser espanyol, per tindre la ciutadania espanyola. Però el problema no és este. El problema no és este. El problema és que les normatives i els decrets que fundamenten la Unió Europea no s'aplicarien al territori de Catalunya. Aquest és el problema. Tu pots ser ciutadà europeu, però no rebre les ajudes, perquè no estàs vivint dins de la Unió Europea. És que, clar, el problema és que no s'aplicarà les directrius europees en Catalunya. I això no ho han sapigut. O sigui, ens han enganyat contínuament i ens han dit que no era veritat. I també ens van dir que la Unió Europea sortiria donant suport al referèndum de l'1 d'octubre i això no ha passat tot el contrari. Doncs és que, escolta'm, al final, què podem extraure de tot això? Que no s'han utilitzat. No s'han utilitzat. Quan no s'utilitza un, no es vol utilitzar l'altre. En aquest cas, el Rajoy també. Vull dir, estem al mig d'uns dirigents que no saben dirigir, que són els pitjors en la història d'aquests últims 40 anys i que ho estan demostrant amb totes aquestes mesures que estan prenent uns i els altres. Vull dir, no han sapigut sentar-se, no han sapigut fer la seva feina. La política el que vol és solucionar els problemes i, en canvi, vivim amb uns polítics que el que fan és generar problemes nous, problemes que no existien i estan generant problemes nous. Este és el gran drama que estem vivint a Catalunya i a Espanya. Veurem també què diu la premsa de Madrid. El País, el govern cessarà els alts càrrecs que no acaten la legalitat. El govern assegura que no està damunt de la taula convocar eleccions ara i Hisenda es disposa a desmuntar la nova Agència Tributària de Catalunya. Veurem també què diu El Mundo. Puigdemont es resisteix a la convocatòria d'eleccions per frenar el 155. Tot seguit també veurem l'ABC, que diu que el govern desmuntarà la xarxa d'assessors
del separatisme. Diu que és un entramat que integren 300 càrrecs nomenats a dit amb uns sous que sumen 23,6 milions anuals, segons l'ABC. I veurem també què diu La Razón. Rajoy nomenarà a un comandament únic per aplicar el 155. El president coordinarà els treballs fins al dissabte, quan preveu reunir el Consell de Ministres per repartir les funcions. La vicepresidenta es quedaria amb un paper més polític. Fa també La Razón una enquesta, en aquest cas a través de l'empresa NS Report, diu que l'actual bloc sobiranista perdria la majoria absoluta. Al contrari del que deia abans el periòdico, aquesta enquesta... O sigui, no s'emporten massa diputats. Estaríem entre... Sempre les enquestes tenen una forquilla. Situava... Aquesta seria com a més... 73 diputats sumant la CUP, l'enquesta del periòdico. En esta... Aquí són 6, 32 i més 41, que serien 63. No arribarien als 68, no? No. Esquerra guanyaria els comicis amb 41 escons, el PDeCAT només obtindria 18 i la CUP baixaria a 6, segons la de La Razón. Entre els constitucionalistes, Ciutadans i PSC aconseguirien un més cadascun i el PP 2. I els comuns serien l'àrbit d'un Parlament fragmentat, segons aquesta enquesta de La Razón. De totes maneres, just el que te dia, és igual que guanyi un bloc o que guanyi l'altre en aquests termes. El problema és la diversitat que tenim i hem de buscar una fórmula on la majoria de gent, la gran majoria de ciutadans de Catalunya, se sentiguen còmodes. I això ho hem de fer entre tots. Veurem també els digitals, ràpidament. VilaWeb parla amb Pere Portabella, l'organitzador de la rebuda de Tarradellas, el cineasta Pere Portabella va estar als engranatges d'aquesta rebuda, d'aquest retorn de Tarradellas a Catalunya. Diu que els últims franquistes van ser més valents i intel·ligents que Rajoy. I la CUP, que demana al Parlament que s'avanci al Senat i proclami la independència. Fan una crida a la desobediència civil per combatre l'aplicació de l'article 155. Ho destaca avui VilaWeb. Veurem també les notícies. Un columnista de l'Ara diu que Junqueras ens pren per idiotes perquè les 40 empreses més importants que han marxat totalitzen gairebé el 30% del PIB de Catalunya. Que jo estava dient, justament. Tot igual, segons el periòdico, segons l'enquesta del periòdico, 5 anys de procés no fan créixer el sobiranisme, segons un sondeig d'este rotatiu del periòdico. I també, en aquest cas, la notícia critica les postveritats del ministre d'Exteriors perquè Dastis ha assegurat en una entrevista a la BBC que moltes imatges de violència de l'1 d'octubre eren falses. Unes declaracions del ministre d'Afers Exteriors que han provocat molta polèmica, titllant d'imatges falses tot el que hem vist de les càrregues policials l'1 d'octubre. El que se va veure són reals i que entremig de totes aquestes imatges reals hagués alguna que fos d'una altra època o d'un altre any, o com va passar que el Tremosa, el eurodiputat, acostuma sempre a penjar fotos, que sí que és veritat, que l'altre dia va penjar una d'una celebració de l'Atlètic de Bilbao i va dir que era una manifestació que se feia pel 155. Vull dir que sempre en internet passa, sempre hi ha algun fake que diem nosaltres, un fake, si ho volem dir, però les imatges que vam veure per la televisió són reals i una cosa és confondre l'anècdota amb lo general, i lo general és que les càrregues de policia van ser bastant violentes o nosaltres considerem que no se tindria que haver fet així. Això i ho hem criticat públicament i una cosa és tindre una posició política i una altra cosa és estar a favor del que va passar. I nosaltres estem totalment en contra del que va passar. Evidentment, no té res que veure una cosa amb l'altra. Veurem també Nació Digital, que diu que Rajoy, o es pregunta si Rajoy pot controlar el govern si no va impedir l'1 d'octubre. 5 claus per a una setmana decisiva que explica en esta anàlisi Nació Digital, una anàlisi signat per Ferran Casas i Joan Serra Carné. Veurem també què diu El Món. El PDeCAT reuneix els càrrecs municipals per decidir si trenca els acords amb el PSC. El partit ja ha reiterat el suport a Mataró, Esplugues, Altafulla i Vacarisses. El vistiplau del PSC a l'aplicació del 155
obliga el PDeCAT a replantejar els acords municipals. Això és una política de terra cremada. No té res que veure un municipi amb el que està passant a la Generalitat. Nosaltres tenim acords municipals que l'únic que pretenem, Gustau, és treballar pel municipi, i el que fem és treballar pel municipi perquè les coses puguin... A més, són competències diferents totalment, i això és fer una política de terra cremada, de dir, a mi no m'importa els pactes que tinc a nivell municipal, jo el que tinc que fer és fer una gran elocució pública de que això tot és un desastre. Són com les declaracions de Ferran Bel, que diu que l'Estat li ha declarat la guerra i no sé què. Escolta'm, estem al segle XXI, l'article 155 no ens agrada a ningú. És una cosa, la veritat, que per això produeix tants de càrrecs públics municipals que no estem d'acord en què s'aplique, però no és una declaració de guerra, no és el mateix. Vull dir, no podem utilitzar gratuïtament aquests termes, i ara qualsevol terme s'està utilitzant i estan perdent els significats que són reals, els que tenen. El que està fent, si pren alguna decisió PDeCAT en aquesta línia, ho farà en contra dels seus municipis. O sigui, no estarà pensant en el benefici de la gestió d'aquests municipis, estarà pensant en la idea aquesta de dir anem a magnificar-lo tot i no hi ha res més important. Què ha passat a Catalunya aquests últims anys? Que el Parlament de Catalunya ha funcionat, ha fet molt poques lleis. Ha sigut justament el Parlament de tota la història de la democràcia a Catalunya, ha sigut els anys que menys ha treballat al Parlament de Catalunya. I això significa que quan se fan menys lleis en una societat que està en constant canvi, significa que no s'ha avançat. I aquest és el problema. Vull dir, volem avançar als nostres municipis, no podem estar canviant els pactes municipals perquè ara estic enfadat amb el PSC, demà estaré enfadat amb Esquerra Republicana, els pactes municipals és l'autonomia municipal, no respeten l'autonomia municipal. Estan dient amb aquestes declaracions que no respeten l'autonomia municipal? Quin tipus d'institucions volem defensar si no les respetem? Jo el que estava dient abans amb l'autogovern, per exemple, és a dir, si no respeten el Consell de Garanties Estatutàries, com pots després sortir i dir que vols defensar l'autogovern si tu mateix no el respectes? Aquest és el problema, i això és un exemple més. Veurem també què diu el Nacional. Llach, Orobitg i Torrent desmunten els arguments de la detenció dels Jordis. És el més destacat a El Nacional. I tenim encara Crònica Global, Puigdemont i la seva setmana decisiva, o eleccions o immolar-se, i també la portada de Catalunya Press, recull la portada de l'enquesta del periòdico, l'enquesta que ja hem comentat, i unes declaracions de Montilla, a través d'un tuit que diu que no aclareix si donarà suport al Senat al 155, però diu que fa temps que sap el que ha de fer l'expresident de la Generalitat. El bloc secessionista aconseguiria el 47,9% dels vots, una dècima més que ara. Això és el que avancen. I Montilla, el president Montilla, vull recordar que el 2009 va fer una conferència, 2009, va fer una conferència a Madrid parlant de la desafecció de Catalunya amb Espanya. Visionari. Però ja llavors ja començàvem a veure que hi havia problemes. I crec que això se tenia que tractar de manera política i evidentment amb negociació i tal. Des del 2009 fins ara no ha passat res. Abans de marxar, te voldria preguntar per la situació al Consell Comarcal del Montsià i al Baix Ebre. Ja sabem que es va trencar el pacte per la sortida d'Esquerra del govern al Montsià. No sé si a nivell de Baix Ebre també es podria produir aquesta mateixa situació, o són casos independents? Com està ara mateix? Jo no puc parlar sobre el que faran un altre partit polític. Jo crec que si haguessin volgut sortir dels dos consells comarcals ho haguessin fet a la vegada. No haguéssim sortit d'un. Evidentment, el que han fet és trencar un pacte, uns acords que havíem subscrit i que no han respectat. I els han trencat per unes causes que diuen ells, fiquen-lo de l'excusa dels pòsters i tal, però que realment ha sigut la CUP qui ha demanat que se trenqués el pacte del Montsià.
I després de que la CUP demani que se trenqui el pacte del Montsià, al final se trenca. Bueno, jo no sé quins peatges paga Esquerra Republicana, en aquest cas, amb la CUP, jo no sé, jo no puc parlar, jo no vull parlar dels altres partits, perquè no me correspon, jo he de parlar del meu. Jo solament sé que nosaltres havíem sigut lleials, estos 2 anys que havia estat de presidenta la Carmen Navarro, havíem sigut lleials amb el govern municipal i ara que està de president el Francesc Miró, continuàvem amb aquesta mateixa lleialtat, però ens hem trobat amb aquesta situació. Idem del cas que passa a Móra la Nova, que és esperpèntic, lo de Móra la Nova. No entenc que diguen que s'han reunit l'assemblea de militants d'Esquerra Republicana i diguen, no, mira, ara els regidors socialistes els ficarem al carrer. Bueno, escolta'm, han fet alguna cosa estos regidors? Perquè tinc entès, per lo que vaig parlant de la gent del poble, que són bellíssimes persones, i són persones inclús estimades en el poble, perquè són molt treballadors del món associatiu. No, per lo que va passar l'1 d'octubre, diuen els d'Esquerra. Escolta'm, que nosaltres portàvem porres i cascos i anàvem repartint els socialistes, pregunto, que nosaltres en algun moment estem al govern de l'Estat i manem les policies. Escolta'm, nosaltres portem molts anys a l'oposició i no estem al govern perquè entre vosaltres no ens va voler votar. Llavors, ara s'estan fent aquestes translacions de situacions estúpides, perquè no té res que veure una cosa amb l'altra, i no les estan aplicant, com si nos estiguessin castigant. I això serà un error polític per part d'Esquerra Republicana. Perquè després, com has de signar pactes si veus que t'apliquen aquesta metodologia? No ens podem fiar Jo me fio dels acords que signo amb la resta de partits, però després han de continuar, s'han de reflexar, no? I jo m'imagino que al Baix Ebre no passarà, perquè si hagués volgut passar ja ho haguessin ficat damunt la taula. Ara, jo l'únic que demano és una mica de coherència. Si firmem un acord, si tu i jo firmem un acord, el complim. Escolta'm, després de 4 anys, quan passin els 4 anys, fes el que vulguis, però ara hem firmat un acord, hem signat un acord. Molt bé, Manuel de la Vega, gràcies per acompanyar-nos avui en directe aquí a Canal 21. Fins la propera. Moltes gràcies. Que vagi molt bé.